Ei, nois, mireu quina cosa més xula que hem muntat el Pablo i jo. Mira, us ho ensenyo, ja ho veureu, que guapo. Mireu quina cadira per les Oculus amb el joystick. Mira, que ara us ensenyarem com funciona. Vinga. Ei, Pablo, escolta, Raül, saps què se m'ha ocorregut? Que podríem fer una cadira pel simulador de vol i que es mogués amb el joystick, que es mogués cap amunt i endavant, o sigui, per això, que tingués moviment sincronitzat amb el joc. Què et sembla? un simulador? Sí, pel simulador de vol i que doncs, semblés que quan tu mous la palanca de l'avió doncs la cadira tingués el mateix moviment. Això té molta feina, Sí? Sí. Va, però tu en saps un collós. Segur que en un moment ho fas. Home. Bueno, podem intentar-ho. Sí? Ens hi posem? Sí, vinga, va. Vale, perfecte. Però, escolta, mira, com que tu saps més com muntar-ho i ets el tècnic, ja quan ho tinguis acabat m'avises, vale? Vinga, ja em diràs. Vale. Adéu. Adéu. Vinga, estem a Ultra Wings. Aquí tenim el casco. Molt bé. Aquesta és la pista d'aterratge. Doncs va, posem el magneto en marxa. Posem el fuel. Engeguem el motor. Molt bé. Accelerem. Aquí està. I amunt! Yeah! Vinga, anem a girar. Vinga, estabilitzat. Pujarem un més. Anem a fer un picat. Epa! Salvat! I vinga, va, anem a fer un kamikaze. Va!